Bon dia. Benvinguts i benvingudes a la Fira Smart City Expo 2025, a l'estand de la Diputació de Barcelona. Iniciem 3 dies de xerrades en la qual es presentaran diversos projectes del món municipal i de la pròpia Diputació i començarem el dia d'avui ja amb una xerrada on es presentarà el canal d'atenció sobre consum per videotrucada de la Gerència de Salut Pública i Consum i els ponents que tenim aquí són l'Albert de Gregorio i el Raül Sánchez. O sigui que endavant, si voleu. Molt bé, gràcies Santi. Moltes gràcies per deixar-nos inaugurar l'estand. Comencem, no? Som els primers, fem la prova de foc i el que us volem presentar és aquesta petita experiència que és un petit pas, però per nosaltres després veureu que és com una gran transformació. Abans d'explicar-vos en què consisteix l'experiència, o sigui, almenys la part més tecnològica del projecte, sí que ens agradaria explicar què fem a Consum. A Consum de Diputació el que fem és donar suport als ajuntaments en matèria de consum i bàsicament ho fem de dues formes. Una, donant suport, el clàssic que fem a Diputació, als ajuntaments que ja tenen oficina municipal d'informació al consumidor, aquí els fem suport econòmic, suport tècnic, etc. Però també hi ha una part que és que hi ha 224 municipis de la província que no tenen oficina municipal de consum. Per tant, en tots aquests ajuntaments el que fem és substituir a l'Ajuntament per estar en aquest servei. Com ho fem? Doncs el mètode clàssic, aquí ho teniu, és la furgoneta, la unitat mòbil, que es desplaça periòdicament en tots aquests ajuntaments, amb freqüències diverses en funció de la població de l'Ajuntament, i atén a la ciutadania en aquestes furgonetes. Posteriorment, vam incorporar la bústia del consumidor, que consisteix, us ho explico perquè després veureu que té molta relació amb la innovació que presentem, que és que el ciutadà s'adreça a l'Ajuntament, li comenta a un tècnic o tècnica de l'Ajuntament que nosaltres prèviament hem informat quin és el seu cas i aquest tècnic o tècnica ja té informació per saber si el tema és de consum o no és de consum. Perquè ja que estem així en família, ara els que no sou de consum us pregunto, per exemple, si teniu un problema amb el banc, que no esteu d'acord amb el banc, on aneu a queixar-vos? On podeu fer la reclamació o la queixa? On aniríeu? Que aixequi la mà qui aniria a l'oficina municipal de consum. No? Molt bé, doncs ho sabeu molt bé, perquè justament els temes bancaris no són relacions de consum i per tant, si vas a l'oficina municipal d'informació al consumidor et diran que el tema bancari aquí no toca, que has d'anar a un altre lloc, que en aquest cas és el Banc d'Espanya. Per tant, hi ha un tema important que és delimitar què són les relacions de consum i això ho fem a través d'aquest servei previ que fa el tècnic o tècnica de l'Ajuntament i aleshores ja, via electrònica, entra a la bústia. Per tant, aquí el que fa el tècnic ja és entrar tota la informació, això ja, via els aplicatius interns de Diputació, salta a un tècnic nostre i aquest tècnic ja fa l'atenció al ciutadà, sigui a través de correu electrònic, normal, o també, en algun cas, amb trucada telefònica. I aleshores el que ens vam plantejar aquest mandat era començar amb l'atenció telemàtica. Li vam estar donant moltes voltes, hem mirat molts sistemes, moltes alternatives. Clar, el que havíem de garantir, ara ho veureu quan el Raül us ho expliqui, era continuar prestant el servei, que la ciutadania identifiqués aquest servei com un servei municipal i no com un servei de la Diputació, perquè el ciutadà el que ha de saber és que és un servei que se li presta des de l'Ajuntament. Nosaltres l'únic que estem fent és col·laborar amb l'Ajuntament i també que tingués tota la garantia i la fortalesa tecnològica. Aleshores, amb els companys de sistemes de la casa, el que vam acabar fent és escollir una eina, que després veureu quina és, que és una eina que ja estava disponible, que no hem hagut de desenvolupar, i per tant una mica el que us explicarem és quina és aquesta eina que hem fet servir i com hem fet el procés per posar-ho en marxa. I això el Raül, que ha sigut un dels protagonistes de l'aventura, us explicarà una mica el procés i com ho hem fet. Els objectius, ens expliques? Val. Doncs, només per aclarir quins eren els objectius del projecte, són aquests que veieu aquí, era intentar modernitzar una mica els canals de comunicació, agilitzar la relació amb la ciutadania, perquè clar, fins ara el que estàvem oferint era la furgoneta, les visites a la furgoneta, o que el ciutadà pogués anar a l'Ajuntament a informar-se.
Aleshores, amb el sistema aquest de la videotrucada el que fem és augmentar els horaris i també, sobretot, facilitar a les persones la seva atenció. Aquest lema que sempre a la Diputació expliquem, que és que volem que a tots els serveis públics arribin a tota la demarcació amb igualtat de condicions. I, per tant, aquesta em sembla que és una petita contribució a fer que aquest servei, que un ciutadà que estigui en una ciutat gran o en un municipi amb oficina municipal, doncs d'aquesta manera ara li facilitem i pugui accedir al servei amb més facilitat. Vinga, som-hi. Molt bé, gràcies, Albert. Bé, com deia l'Albert, jo us explicaré la part més tècnica, però abans ahir jo estava pensant com explico això, perquè jo quan faig una presentació que es pot allargar una mica, doncs m'agrada també donar algun titular, resumir-ho d'alguna manera, no? I vaig pensar, me'n recordo que fa poquets anys allò de les videoconferències semblava una cosa molt tècnica, semblava per gent que està molt lluny i que vol fer una reunió de treball molt complexa, i nosaltres el que hem volgut fer és aquestes videotrucades que segurament es van popularitzar durant la pandèmia, no? Quin avi de quina família no va rebre una videotrucada a la seva família, vam incorporar aquest canal, el volien incorporar amb el que és la nostra atenció al ciutadà. I tot el projecte, com ha dit l'Albert, en conjunt amb la Federació de Desenvolupament de Sistemes de la Informació, el que hem volgut fer és, de la manera més simple possible, que arribi aquest nou canal a la ciutadania, que nosaltres podem parlar i podem fer un assessorament amb un ciutadà de la manera més simple possible, com us deia. Com realitzem aquest nou servei? Doncs el que hem fet, aquest nou servei, la teleassistència, l'atenció telemàtica, les videoconferències, el podrem fer servir en altres moments de la nostra tasca, però hem començat perquè en una primera atenció amb aquells municipis que no tenen un servei públic de consum, la persona consumidora pugui demanar o pugui acceptar que nosaltres fem una primera atenció per videoconferència. Aleshores, el projecte que hem anat desenvolupant aquest any va en aquesta línia. Potser després ho aplicarem en altres moments de les reclamacions. Per tant, el que hem fet és donar-li atenció a les persones consumidores dels ajuntaments, sobretot dels que no tenen servei propi, donar-li aquesta atenció per videotrucada. I mitjançant aquesta videotrucada intentar resoldre les qüestions de consum que tinguin. No ve a substituir, sinó que ve a complementar aquella atenció que ja ha explicat l'Albert que fem tant a les nostres unitats mòbils, que són uns vehicles que portem periòdicament als municipis de menys població, com amb la bústia del consumidor. Bé, aquesta diapositiva realment és més complexa del que és el flux de com ho fem. Com ho fem? Doncs si jo soc un consumidor, vaig al meu ajuntament, tinc una consulta de consum i aquí el que tenim és una persona de referència a l'Ajuntament que normalment el que faria és dir-li tal dia ve la unitat mòbil o ompliria el formulari que és allò de la bústia del consumidor que dèiem. Què han fet els municipis que han participat en aquesta prova pilot? Li hem facilitat un enllaç, aleshores quan el consumidor entra per la porta, aquella persona a l'Ajuntament li pregunta si primer vol rebre una primera atenció per videoconferència. Si la persona accepta, li hem donat un enllaç web que el que fa és donar-li un dia i una hora i la persona surt de l'Ajuntament sabent que dijous vinent algú de Diputació es connectarà amb ell per videoconferència i li farà aquesta atenció. D'acord? I tan simple, l'únic que necessiten és un dispositiu amb connexió a internet amb un navegador. Si encara així li calgués ajuda, doncs sabem que els ajuntaments i Diputació i altres serveis que poden ajudar a facilitar aquesta escletxa digital que no es reprodueixi. Quan es fa aquesta cita prèvia, arriba un correu amb les instruccions per connectar-se al consumidor i també ens arriba un correu a nosaltres al servei i, per tant, el que hem fet és establir una sala amb un dia i una hora perquè quedin tant el nostre tècnic o tècnica i la persona consumidora. Bé, aquest és l'enllaç que facilitem als ajuntaments i quan entra el tècnic municipal el que veu són els dies i els horaris disponibles, aleshores omplen les 4 dades que són necessàries i fa la reserva. I és aquí on a la persona consumidora li arribarà el correu amb l'enllaç per connectar-se. Ja us dic, no cal descarregar cap aplicació ni res, només és per navegador. I a nosaltres ens arriba també el correu conforme s'ha fet una reserva. Aquí podeu veure el correu que li arriba al consumidor, en aquest cas la consumidora es diu Judit, també té un enllaç amb les instruccions
les instruccions hem fet amb lectura fàcil i que siguin el més clara possible i que li digui, doncs vostè ha de clicar en aquest enllaç, se li obre el navegador, no cal que descarregui l'aplicació, la pot descarregar si vol, tot funciona amb Teams i amb Bookings, que és una eina dins del Teams, d'acord? I tot això, amb les mateixes instruccions, posa que si té algun problema doncs ens pot trucar a nosaltres o a l'Ajuntament i li facilitarem l'ajuda que calgui. Fins i tot de vegades hi ha algun consumidor que no s'ha connectat a l'hora que teníem, doncs com que tenim el telèfon li truquem i li diem està tenint problemes, vol que ho fem per una trucada telefònica només i si no, doncs li facilitem com connectar-se. I aquest seria el correu també que li arriba, que es pot afegir la cita al seu calendari de l'Outlook si l'utilitza i té l'enllaç per unir-se. Bé, un cronograma del projecte d'aquest any. Això pretén ser i serà un recurs que arribarà a tots els municipis sense servei públic de consum, però aquest any en què el que havíem fet és primer un test que va començar al març d'aquest any amb 4 municipis, després us diré els resultats, i a partir del juny vam iniciar una prova pilot amb 25 municipis, en comptes de 4, d'acord? I a l'actualitat tenim uns resultats que us presentarem a continuació. Bé, els resultats del primer test. Un quan enceta un projecte sempre espera i pensa que tindrà un benefici, que tindrà un bon resultat. El que no podíem esperar era el resultat que hem tingut. Us ho explico. Amb el primer test, amb 4 municipis, dels 4, només eren 4 ens locals, eren dels que tenen més consultes de consum, això sí. Els 3 primers mesos, si us hi fixeu, tenim que es van fer 21 assistències virtuals. Això vol dir que 21 persones es van adreçar al seu ajuntament i van acceptar fer la videoconferència, fer la primera atenció per videoconferència. 20 van anar a la unitat mòbil, però 0, cap ni una, va anar al seu ajuntament i va dir no, jo vull que m'atenguin però no vull la videoconferència. Quines conclusions podem extreure? Doncs que la gent vol el cara a cara, ja sigui virtual o sigui a la unitat mòbil, i nosaltres pensem que qui va a la unitat mòbil segurament és gent més gran o amb menys competència digital, però tot i això vol un cara a cara i que la gent pensaven que podia tenir por allò de fer una primera assistència per videoconferència, però no. Tothom que se li va oferir al seu ajuntament ho va acceptar, les 21, al 100%. Com veieu, doncs això, com us dic, un 0%, no sé si el làser funciona, un 0% en bústia i aquí també tenim 0. Molt bé. La prova pilot en curs és el que us deia que va començar al juny. I aquí què vam fer? Vam afegir fins a 25 municipis. Amb quins criteris? Doncs vam agafar d'aquells municipis que no tenen servei propi de consum, vam agafar aquells que tenen més peticions, perquè si no, no podríem fer el test, no podríem fer la prova, necessitem que tinguin un volum de reclamacions, d'acord? Eren municipis amb més peticions per cada 1.000 habitants, amb més ràtio, i que rebien com a mínim 12 peticions anuals. En aquests primers mesos, el que hem tingut d'aquests 25 municipis són fins a 90 assistències virtuals. La valoració del projecte. Tornem al que he dit abans. No podíem esperar un resultat tan bo. Podíem esperar, i això també m'agradaria dir, és molt de benefici amb poc de cost, perquè al final el que hem tingut són hores de feina nostres, les eines ja les teníem, les hem desenvolupat, les hem adaptat, per tant, amb un cost relativament baix, hem obtingut un benefici amb el qual, quan nosaltres enviem una enquesta de valoració, una vegada s'ha fet aquesta atenció telemàtica, trobem que tenim un 9,4 de valoració de l'atenció rebuda i que es valora la competència dels nostres tècnics amb un 9,3. És molt alta i amb la pregunta de si s'ha resolt la consulta tenim totalment un 70%, parcialment un 30% i no va haver-hi cap persona que digués que no s'havia resolt la seva consulta. Bé, aquest és el projecte, com us deia abans, que tenim ara mateix entre mans. Hem començat per una primera atenció, una primera visita, una primera informació que fem al consumidor, però esperem que aquesta atenció per videoconferència la puguem afegir, la podem ampliar amb altres moments de les reclamacions. Quins objectius tenim? Arribar al 100% dels municipis, per suposat, estem en 25, doncs volem arribar als 224
municipis i locals que no tenen oficina pròpia. Volem adaptar l'atenció telemàtica a altres casuístiques, com us deia, en altres moments de la reclamació, o fins i tot havíem pensat de manera anàloga, com es fa amb l'arbitratge de consum, de fer una sala virtual en la qual ens podem reunir a la vegada amb la persona consumidora, amb el representant de l'empresa i fer una mediació online en aquell moment. Un altre objectiu és integrar la intel·ligència artificial, que sabeu que ara ens està envaint per tot arreu i podem beneficiar-nos de tot el que ens pot aportar la intel·ligència artificial, i també la millora en la gestió documental. Això què vol dir? Doncs que de vegades necessitem factures, contractes, reclamacions, etc., millorar els sistemes informàtics de manera que la persona consumidora ho tingui molt fàcil per enviar-nos aquesta documentació que necessitem. I res més, gràcies per la vostra atenció. Només per destacar alguns elements, el que sí que ens agrada explicar és que, tot i que tecnològicament no hem fet cap innovació gran, el que sí que ens agrada destacar és el procés que hem fet de treball intern amb els companys de sistemes de la casa, que ens han trobat una eina que ens podia facilitar el projecte, i per una altra banda tot el procés que hem fet intern sense generar cap cost, perquè no hem hagut de demanar un aplicatiu ni fer cap inversió ni res, sinó que tot ha sigut un treball intern de com anàvem adaptant l'eina que teníem, el procés que nosaltres estàvem fent i sobretot garantir que la ciutadania, almenys durant la prova pilot, acceptés el nou sistema d'atenció. Les dades que us hem presentat demostren que efectivament és un sistema que és acceptat i tot i que poguessin haver problemes, tenim un altre recurs a la casa, que és el Fem-ho fàcil, que també ells coneixen de la nostra existència i per tant, si hi hagués alguna persona que tingués problema per accedir, podria accedir via Fem-ho fàcil. En resum, una mica, el que nosaltres hem intentat és millorar l'atenció que estem fent d'una manera molt econòmica i molt senzilla i poder arribar a tota la ciutadania sense deixar de fer el que sempre fèiem, que és que les persones que per la raó que sigui no puguin accedir, puguin mantenir l'atenció anterior, sigui a través de la bústia o sigui a través de la visita de la unitat mòbil. No sé si teniu algun dubte, alguna consulta. Molt bé, merci, gràcies.